Nova jornada complicada a Rodalies. La vaga dels sindicats minoritaris d'Adif i Renfe, CGT, SF Intersindical i el Ferro ha suprimit la circulació d'una quarantena de trens. A aquesta situació se li han sumat diverses avaries. Els incidents han afectat línies, entre elles la R3 i la R2 Nord. En aquest últim cas, una incidència a l'estació de Sant Celoni ha provocat que alguns trens hagin hagut d'iniciar i finalitzar el seu recorregut a l'estació de Llinars del Vallès. La situació ha provocat cancel·lacions i retards, tot i que, segons Rodalies, s'ha resolt en menys d'una hora, un fet que ha permès la recuperació progressiva del servei. Aquest matí, en teoria, jo agafo la R2 i sempre agafo el tren que surt a les 7:37. I avui, per exemple, ha passat més cops, però avui no ha passat fins a les 8:15, 8:10. Jo al matí no, perquè ja estic acostumat a que hi hagi incidències i m'aixeco abans. Jo als matins ja m'aixeco mitja hora abans perquè si el tren no passa agafo el d'abans i em preparo per això. Cojo el R2 que se dirige hacia San Celoni y ha pasado 20 minutos antes y, por ejemplo, yo en este caso he podido llegar a tiempo, pero tengo muchos compañeros que, por ejemplo, viven en San Celoni y no han podido coger el tren porque ha pasado 20 minutos tarde. Entonces, esto es una cosa que fastidia bastante porque nosotros, por ejemplo, ahora teníamos que dar clase y no se ha podido hacer porque éramos 2 o 3 personas